35 quilos de menjar l'any, més de 100 euros. És el que llancem cadascun de nosaltres i una prova més del malbaratament alimentari. A diferència d'altres països com França, que encara no hi ha una legislació que ho penalitzi, però sí que hi ha iniciatives ciutadanes que ho denuncien. Una és la que es fa aquest migdia al FatFest. Es tracta d'un àpat per a 900 persones elaborat amb aliments que els supermercats haurien llançat. Això demostra, Laura López, en directe, que és possible consumir de manera més sostenible, oi? Sí, el Festival del Disseny, que acaba demà, ha buscat en aquesta ocasió la complicitat d'una vintena d'entitats que treballen amb consum sostenible i que ens fan veure com podem realment dissenyar un sistema de consum alimentari molt més sostenible i també en altres àmbits com és el de la fabricació d'envasos, utilitzant materials més respectuosos, més naturals o més reciclables. I també a l'hora d'assolir els nostres hàbits de consum, com preparem els àpats, com guardem els aliments a la nevera per tal d'evitar que acabin a la brossa quan encara es podrien haver utilitzat. El dinar d'avui és una exemplificació perfecta d'aquests raonaments. Ens deien que s'ha fet a partir de menjar que hagués acabat a les escombraries i que, en canvi, encara era apte per al consum humà. De fet, avui s'han utilitzat tones de pa, de verdures, de fruites que s'han anat recollint amb la col·laboració de Mercabarna i d'altres mercats de proximitat com el del Clot. Des de ben d'hora al matí s'ha preparat aquest àpat multitudinari. Quatre cercaviles properes als barris dels voltants de les Glòries han recollit aigua amb càntirs de les fonts i també els excedents d'aliments als comerços i mercats amb la intenció que res es malbarati. La iniciativa està amb el rotllo de reciclar tot el que se pugui, perquè a vegades coses que nosaltres llancem inclús tenen una altra utilitat, com les fulles verdes. Gràcies al menjar cedit pels comerciants i Mercabarna, s'ha aconseguit 3 tones d'aliments per un àpat sostenible per a 900 persones. L'objectiu és conscienciar que hi ha encara massa aliments que no s'acaben aprofitant. Entre les dades més cridaneres pel que fa al malbaratament d'aliments, destaquen que un terç dels productes que es produeixen al món s'acaben llançant. Només si s'aprofitessin, la meitat d'aquests aliments s'acabaria amb la fam mundial. I una última dada, la producció d'aliments genera una quarta part del CO2 del planeta. Menjar a banda, aquí també són sostenibles els plats que posteriorment es vendran als encants. Aquesta carpa que està feta amb un antic globus aerostàtic o aquestes cúpules fetes amb canyes. Parlar de sostenibilitat en temes alimentaris i parlar i començar a pensar des del món del disseny què s'hi pot fer, quins són els elements que es poden aportar perquè tinguem processos més sostenibles, doncs era oportú i per això ho hem abordat. Gràcies a aquest àpat s'han estalviat 4 tones de CO2 i el menjar sobrant també l'aprofitaran els comensals. Els cuiners Ada Parellada i Sergi de Maià s'han encarregat d'elaborar el menú, que ha consistit en una crema de verdures i de segon migues de pastor acompanyada de fruites i verdures que han elaborat acompanyats d'una vintena de cuiners més. Una mostra de com utilitzar aliments que haguessin acabat a les escombraries i que avui s'han reutilitzat i han pogut reaprofitar tots els participants. També en els tallers que s'han organitzat al llarg d'aquests jardins d'Elisava s'ha pogut palpar aquesta finalitat, que durant la sobretaula es reflexionarà per tal de trobar alternatives a aquest consum que ens deien en el cas de Catalunya fa que un 20% d'aliments que estan en bon estat acabin a la brossa. Gràcies, Laura, en directe des dels jardins d'Elisava. Més coses, els veïns de la